Bon vespre. Jornada de protesta dels metges a les Balears i també a la resta d'Espanya. Els professionals de la medicina s'han concentrat a les portes dels centres sanitaris. Reivindiquen millores professionals i de l'atenció primària i denuncien la sobrecàrrega de feina que pateixen. Precisament això, el nivell de feina, ha fet que en alguns centres no s'ha pogut escenificar aquesta protesta. El Col·legi de Metges de les Illes s'adhereix a les reivindicacions del col·lectiu. No deixem el món de la sanitat. El sindicat mèdic Cimeval denuncia que avui dia a atenció primària hi ha contractats uns 70 metges que no tenen ni el MIR ni el títol homologat. La llei ho permet, és cert, però només en casos excepcionals. L'IBSalut confirma aquesta xifra i argumenta pel fet que davant la manca de metges especialistes s'ha de prioritzar l'assistència sanitària a la població. I ja disposem de noves dades que confirmen un fet. Els turistes que ens han visitat el 2018 han gastat més. La despesa supera els 16.000 milions d'euros i això, si ho comparam amb el 2017, és un 2% més. La major part d'aquesta despesa correspon a les butxaques dels estrangers que ens han visitat, però la inversió del turista nacional durant les vacances aquí a les illes també augmenta, en concret, prop d'un 7,5%. Important cop contra la falsificació de documents a Espanya. Parlem de l'operació Chacal contra la falsificació de passaports, carnets d'identitat i altres documents. De les 12 detencions que s'han practicat, una ha estat a Eivissa, la resta a Madrid, Vigo i Barcelona. La Policia Nacional diu que s'ha desmantellat el major laboratori d'Espanya de falsificacions. Fa 4 mesos que la torrentada del Llevant de Mallorca va arrasar el Pont d'Artà. La reconstrucció va a bon ritme. Ja veus que avui han començat a instal·lar-hi les vigues. Fan més de 16 metres de llarg. El mes que ve ja podria estar operatiu. CEMEX va tancar l'any passat amb un benefici net de 9.160 milions d'euros. És un 32,4% manco que el 2017. En un comunicat, la companyia treu pit i destaca l'evolució favorable de la cimentera tant en àmbit industrial com comercial. I tot això mentre continua endavant amb l'ERO a la fàbrica de Lloseta. Afectarà 85 treballadors.